castellà, però no en romanès. Això va implicar que la construcció d'una prova paral·lela amb romanès i comparable, vale? Amb les que teníem, amb les que disposem de català i castellà. Això, pues, bueno, va implicar anar a Romania, fer dues versions de la prova, validar-la, bueno, una mica un això. Un cop vam tenir construïda aquesta prova, vam anar a buscar alumnes de secundària romanesos que haguessin seguit aquest curs de llengua i civilització romana. La nostra sorpresa va ser que a secundària únicament o han assistit o estan assistint 43. A veure, també és lògic perquè nens i nenes romanesos que estan a l'ESO, vull dir, per evolució demogràfica, encara no hi ha molts, vull dir, hi ha molts més nens i nenes a primària que segueixen aquest programa. I clar, però bueno, ens vam trobar que eren 43 i bueno, són 43, són els que hi ha. I vam agafar també un altre grup de control, també de nens romanesos, de les mateixes escoles, que no havien anat o que no havien assistit a aquest programa. Bueno, els instruments, doncs, bueno, són les proves de competència lingüística en català, castellà i romanès, que bueno, ja ho he explicat ahir de manera molt ràpida, doncs són unes proves on es mesuren la comprensió escrita, comprensió oral, expressió escrita, expressió oral, a partir d'una sèrie d'exercicis. Després, un qüestionari sociolingüístic i d'actituds, i també incloent aspectes d'autoidentificació. Això ens ha proporcionat dades sobre les competències lingüístiques en català, castellà i romanès, vale? d'aquests i aquestes joves. També dades sobre les actituds lingüístiques vers el català, el castellà, l'anglès i el romanès d'aquests joves, i dades sobre l'autoidentificació en Catalunya, Espanya i Romania d'aquests joves. A partir d'aquí, i aquest projecte està acabat, però estem encara en fase de difusió i tot això. Què es permeten aquestes dades? Pues, a veure, moltíssimes coses. Entre altres, conèixer, analitzar i comparar el nivell de competència lingüística en català, castellà i romanès des de diferents vessants. A veure, com vaig dir ja també ahir, pues des d'una vessant més psicolingüística, si li vol dir, vull dir, analitzant els processos de transferència o que elements de la llengua es transfereixen una a l'altra, també un des d'anàlisis de diferents variables o com diferents variables afecten a la competència lingüística a la que s'arriba, en català, en castellà, en romanès. El mateix, una mica per al tema de les actituds lingüístiques, vale? No únicament podem comparar o relacionar les actituds lingüístiques entre elles, sinó també es poden muntar pues, models multivariats, etcètera, etcètera, per intentar prediure o veure quins són els predictors o els millors predictors de les actituds lingüístiques, i el mateix, una mica focalitzats en aquest cas amb l'autoidentificació. I també, per últim, aquestes dades ens permeten encara més coses, vull dir, que és agafar els tres elements, vale? Competències, actituds i autoidentificació, i veure la seva interacció, permet construir
models estructurals, d'equacions estructurals per veure quines són les causalitats, quines són les causalitats, el poder explicatiu, el no poder explicatiu, i, a més, de manera transversal, tenint en compte si l'impacte o prestant especial atenció a l'impacte que pot tenir el fet d'haver cursat o no els cursos aquests de llengua, cultura i civilització romanesa. He sigut molt sintètic? Sí, de fet jo m'havia preparat aquí. Tens 5 minuts i encara no t'ho he pogut ensenyar. Ah, vale. O sigui, tens 5 minuts, si vols. Vale. No, a veure, únicament, vull dir, aquestes són, aquesta, això és el que volia dir. Puc avançar algunes dades? Sí. Sobre cadascun dels blocs. Es dona una, a nivell de competència, es dona un procés d'interacció amb el coneixement molt alt. Evidentment, el nivell de romanès és més baix que el de català i el de castellà, encara que vagin als cursos. Les actituds lingüístiques són totes majoritàriament positives cap a totes les llengües, i la correlació o la relació o la interrelació, per exemple, entre les actituds vers el català i vers el castellà són positives. És a dir, una millor actitud vers el català, millor actitud vers el castellà. Aspecte que amb l'estudi anterior i tenint en compte els autòctons no es dona. Es dona una relació inversa. ¿Vale? Vull dir... Després també destacar que a nivell d'autoidentificació, amb Catalunya i amb Espanya és bastant similar i bastant mig baix, vale? I la identificació amb Romania, vull dir, és molt més alta. També val a dir que les autoidentificacions o la interrelació entre les autoidentificacions amb Espanya i Catalunya són en sentit positiu, vale? Cosa que amb els autòctons de l'altre estudi no passava. I una cosa que des del nostre punt de vista ens sobte és que la relació entre l'autoidentificació amb Catalunya o amb Espanya i amb Romania té un sentit negatiu. És a dir, quan més català em sento, menys romanès em sento. Clar, això té diverses o pot tenir diverses lectures. ¿Vale? Una, que se'ls està transmetent amb aquests nens i nenes, passa el mateix amb Espanya, vull dir, amb la identificació amb Espanya, que se'ls està transmetent amb aquests joves la idea de que per poder-te autoidentificar amb Catalunya o amb Espanya has de deixar de ser una mica romanès. Aquesta seria una possible explicació. Vull dir, està sotmès al missatge implícit o explícit. També hi ha altres possibles explicacions que, si voleu, podem comentar. I... Quina era la pregunta? Te'n recordes? Sí, fins a quin punt et sents? O que sí. Sí, i era una escala Likert. Sí. I això, l'efecte de... aquí, amb aquest últim punt, vull dir, quan s'analitza les competències, les actituds i les autoidentificacions, sí que veiem que les autoidentificacions i les actituds estan molt
estan correlacionades d'una manera molt alta, però no estan tan correlacionades amb el coneixement. Vull dir, existeix una certa correlació, però actituds i identificacions i construccions identitàries van per una banda, per dir-ho d'alguna manera, i l'aprenentatge lingüístic creix amb el temps, evidentment, però no és una relació tan forta o tan clara. I també s'ha de destacar que el fet de que els nois i noies que assisteixen a cursos de llengua, cultura i civilització romanesa, arriben a millors resultats o tenen una competència més alta en català i en castellà que els que no. Això vull dir, clar, són uns resultats molt, molt generals, vull dir, aquí es pot entrar i es pot... Però bueno, és una mica... Moltes gràcies. Molt bé. Per qui no ho sàpiga, jo soc professor del Departament de Filologia Catalana i director del Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació de la Universitat de Barcelona, i intentaré autocontrolar-me. Si veieu que em passo, en principi em tocaria i 10 com a molt tard. A veure, jo, més que parlar-vos d'un projecte, us vinc a parlar d'un seguit de projectes. De fet, és una línia de recerca que ja fa uns quants anys que estem treballant des del CUSC i des de la Universitat de Barcelona en sociolingüística educativa, i vam crear aquesta sigla de RESOL, ara veureu per què, i en tot cas us parlo dels projectes de RESOL, en nom de tot l'equip. Llavors, aquests projectes, quins projectes són? L'any 2006 vam aconseguir un projecte del Ministeri, que en aquell moment era el Ministerio de Educación y Ciencia del Gobierno de España, per estudiar la resocialització i llengües, els efectes lingüístics del pas de l'educació primària... aquí, perdoneu l'error, aquí està, ho he passat al castellà. Secundària en contextos plurilingües. Projecte que va tenir una continuació del 2010 al 2012, resocialització lingüística en educació secundària, i ara mateix tenim dos projectes vigents. Un d'aquests projectes és la tercera edició de RESOL, per tant, a partir del Ministeri d'Economia, Competitivitat i Govern d'Espanya, que és un projecte integrat en el qual hi ha una branca, que és el que en diem el CODI, que és l'anàlisi longitudinal de la competència en comunicació oral, les seves implicacions didàctiques. El projecte RESOL 3 es lidera des de la Universitat de Barcelona, i aquesta branca, aquest projecte coordinat, es lidera des de la Universitat de Vic. Simultàniament a això, l'any 2012 vam guanyar una convocatòria de Premi Recercaixa que ens permet treballar sobre diversitat cultural i adquisició de l'autoconfiança lingüística en català i en castellà en la mateixa línia que ara mateix us plantejaré. Per tant, el que us estic explicant jo és una línia de recerca que ha anat evolucionant amb el temps, ha anat creixent. Quins són els elements centrals d'aquests projectes? En primer lloc, ens hem centrat en la població de secundària. El que vam fer... Al començament volíem veure què passava en el pas de primària a secundària. Oi que recordeu que sempre sentim professors que diuen «Oh, és un desastre, deixem de parlar el català», etcètera, etcètera, i com que som així modestos i humils, van dir «Doncs, sabeu què? En comptes de només escoltar i d'anar sentint gent que es queixa, ens ho mirarem». I vam fer el primer projecte. A partir d'aquí, el que hem fet és anar seguint la mateixa població, és a dir, els mateixos individus, al llarg dels anys, estem analitzant-los a finals de batxillerat i de mòduls formatius. L'abast territorial, essencialment, són localitats de Catalunya, tot i que tenim també dades de les comarques centrals de la Franja, dades de les Illes Balears, i també estem aconseguint dades parcials de Castelló de la Plana. Què és el que analitzem? Us he dit més o menys qui. Doncs analitzem el que en diríem els quatre vèrtexs del fet lingüístic. Mirem els usos lingüístics, per tant les pràctiques lingüístiques, analitzem els coneixements lingüístics, bàsicament de català i castellà, analitzem l'evolució del sistema de la llengua i analitzem el pol sociocognitiu, és a dir, les actituds, les representacions i l'autoconfiança. Per tant, el que podeu veure és que estem seguint tot una sèrie de poblacions preadolescents i ara hi ha adolescents i joves, i estem mirant com canvien en coneixements, en usos, en actituds, en autoconfiança i el sistema de la llengua que utilitzen.
Combinem mètodes quantitatius i qualitatius i tot seguit us ensenyaré una mica què és el que hem fet per combinar això. I tenim, i això és essencial en aquesta línia de recerca, és un plantejament longitudinal panel. Quan diem panel, el que volem dir és que la gent que vam agafar, que vam seleccionar a finals de primària, nanos de sisè, els hem acompanyat i els hem anat perseguint fins ara, que estan a punt d'abandonar el sistema educatiu preuniversitari. Elaborem una aproximació interdisciplinària que és sociolingüística, hi ha gent de sociologia, gent de didàctica de la llengua, de psicologia social de la llengua, i utilitzem diverses tècniques a l'hora d'explotar aquestes dades. Hi ha des de tècniques estadístiques pròpies del tractament de dades demoscòpiques, hi ha anàlisi de xarxes, anàlisi de corpus, anàlisi crítica del discurs, en funció de les dades que fem servir. Tenim finalitats teòriques, per descomptat, finalitats aplicades i finalitats didàctiques. Aquests materials estan servint a diferents investigadors per pràctiques didàctiques de tipus diferent. Per entendre, essencialment, el que hem fet és, mireu, si el sistema educatiu es pot representar d'aquesta manera, un gràfic com aquest, el que nosaltres vam fer va ser, vam identificar una mostra de nanos de 12 anys, els vam entrevistar i els vam enquestar quan tenien 12 anys, els vam tornar a entrevistar l'any següent, quan havien passat de sisè a primer, els vam tornar a entrevistar quan encara eren dins del sistema d'educació secundària obligatòria, tenien 16 anys, estaven a punt d'acabar aquest sistema, i ara els estem entrevistant quan tenen pràcticament tots 18 anys, a punt de sortir d'això, batxillerat o formació professional, mòduls. Quin era el repte que teníem? Fixeu-vos que, a diferència dels estudis longitudinals que van fent mostres diferents, el nostre repte era com seguir una sèrie de gent considerable al llarg de força temps per analitzar el canvi lingüístic en temps real a partir de proves anònimes. Aquest era un problema important. Com segueixes algú que no saps qui és? Llavors, per resoldre això, vam estar-hi donant moltes voltes i el que vam fer va ser el següent. Vam decidir seguir la població preadolescent completa d'una sèrie de localitats essencialment autocontingudes, és a dir, localitats en què sabíem que els nanos no se'ns escamparien. Si agafaves un poble molt petit, l'any següent, després de fer sisè, doncs n'hi ha uns que han anat a una ciutat, uns altres que han anat al poble del costat. Vam triar, per tant, localitats en què la major part dels nanos es quedaven. En tot cas, hi havia gent que venia de fora, però aquests no ens importaven perquè seguíem la nostra mostra del panel. Perquè us feu una mica el nombre de gent que tenim allò en cartera, doncs aquestes són les localitats en què hem treballat: Mataró, Sabadell, Sant Joan Despí, Sant Just d'Esvern, etc. I la mostra més grossa, evidentment, són els informants, en diem informants genèrics d'aquests, ara veureu per què, són els de Mataró. Per descomptat, hi ha una pèrdua important d'individus al llarg del temps, perquè els nens tenen el mal costum, per exemple, de repetir curs, tenen el mal costum de viure en famílies que es recomponen i se'n van, aquests sí, se'n van a una altra ciutat, etc. Passen moltes coses, fins i tot hi ha desgràcies humanes comprensibles amb una mostra tan gran. Llavors, fixeu-vos que en Mataró, concretament, teníem 1.017 nanos la primera mostra i finalment hem tingut 629 que hem pogut enllaçar des de sisè fins a quart. D'aquests en sabem tota la trajectòria. Aquí teniu una mica la repartició de les localitats. Quina mena de dades hem recollit? Doncs d'entrada dades demoscòpiques mitjançant un qüestionari preparat ad hoc. Hem aplicat el mateix qüestionari, gairebé idèntic a totes les edats, la qual cosa també ens permet posar a prova la fiabilitat de les preguntes. És a dir, si preguntes 6 vegades o 5 vegades la mateixa pregunta i veus que aquella pregunta oscil·la de manera brutal, una de dues, o la realitat oscil·la de manera brutal, o dues, tens un problema amb aquella pregunta. Per tant, d'alguna manera ens ha servit també per validar les preguntes. Hem aconseguit dades sociodemogràfiques, dades sobre els usos, dades sobre coneixements lingüístics de diverses llengües, inclòs català i castellà, dades sobre actituds, sobre autoconfiança i, especialment en algun treball, dades sobre xarxes socials. I el tractament d'aquestes dades ha estat l'esperable. Hi ha la gravació i la depuració de les dades de cada onada, quan diem onada és cada curs que hem analitzat, i després hem hagut de desenvolupar tècniques per dur a terme l'enllaçament. L'enllaçament vol dir com
com aquest qüestionari de sisè l'enllaço amb un qüestionari de primer. Si algú hi té interès, us podem explicar com. I finalment, evidentment, l'explotació. Hem fet també unes proves de competència, de coneixement, de domini de català i castellà, i per fer aquestes proves eren en competència de llengua oral i volíem anar bastant més enllà de les proves que s'havien desenvolupat al SEDEC i s'han continuat utilitzant tot sovint. Vam fer unes proves basades en dos tipus d'habilitats lingüístiques. Habilitats lingüístiques interaccionals, interactives, i habilitats lingüístiques acadèmiques altament abstractes i descontextualitzades. Per poca psicolingüística que us ressoni, ja veieu que aquí estem intentant comparar d'una banda les habilitats això interactives amb aquestes habilitats acadèmiques, i Cummins us pot ressonar pel darrere. Què és el que fèiem? Doncs preparàvem unes fitxes, o sigui, vam fer unes proves en què sotmetíem els nanos a una interacció amb un entrevistador. I què és el que havien de fer? En el primer cas, havien de vendre una mascota, d'acord? I tenien tota una sèrie d'informació sobre la mascota, què menja, on dorm, etcètera, etcètera, i havien d'intentar persuadir el comprador, que era l'entrevistador, de la conveniència de comprar un animal o un altre. En l'altra prova, la prova acadèmica, calia descriure i calia... perdó, aquestes formes geomètriques, i calia descriure-les també segons els canvis de posició. Si hi ha un pentàgon a dalt que és groc i... no m'he fixat, és groc i a baix és vermell, explicar-ho. Penseu que tot això es feia de manera descontextualitzada, és a dir, els díctics eren impossibles d'utilitzar perquè l'entrevistador no veia la pantalla. Mireu, ho acabo de fer, no veia la pantalla. Són proves en què forçàvem molt a comunicar de manera diferent. Ho hem aplicat a nanos catalanoparlants inicials, castellanoparlants inicials i amb esigòfons inicials, i el que hem fet és que tant les proves de català i de castellà són paral·leles, i hem buscat dificultats que fossin paral·leles, de tal manera que si en un lloc hi havia el dibuix d'un mussol, a l'altre costat hi havia el dibuix d'una òliba, i en tots dos casos fixeu-vos que no són cognats, mussol i búho, i òliba i lechuza. D'acord? Ja no recordo quin dels dos era pel català i quin altre era pel castellà. Ho vam enregistrar en vídeo, el tractament després de l'enregistrament, hi va haver la transcripció, la correcció i l'anàlisi. Hem fet, a més, grups focus, que per entendre'ns són grups de discussió amb un guió sobre una sèrie de temes. Perdoneu. Tant les proves de competència com els grups focus els hem aplicat només al que en diem els informants claus, una submostra d'aquelles mostres. Si algú té la pretensió de fer proves de competència oral d'aquest tipus a 1.100 nanos, bé, potser la Unió Europea tindrà pressupost. No sé si m'explico. Però no és una cosa... S'han de transcriure perquè s'han d'analitzar després amb anàlisi de corpus. Per tant, no és una feina qualsevol. Els grups focus eren grups també de 4 o 6 adolescents, els vam agrupar per primera llengua, la llengua per nosaltres era un element molt important, i els fèiem unes entrevistes sobre guions, els enregistràvem en vídeo, fèiem la transcripció i en fem anàlisi de continguts. Els temes que hem analitzat, doncs, sobre llengües i categoritzacions grupals, sobre relacions intergrupals, pràctiques lingüístiques, ideologies i representacions de les llengües del repertori, etcètera, etcètera, etcètera. L'equip de recerca aquí, a veure, és impossible, mai ens trobem tots. Per tant, jo us hauria portat aquí una foto de tot l'equip i és impossible. Aquí hi ha gent de la Universitat de Barcelona, de la Universitat de Vic, de la Rovira i Virgili, de la Universitat de les Illes Balears, i segur que me'n deixo algun, però... els noms corren per aquí, de diversos departaments, alguns dels quals també són en aquesta sala. Em queden, jo mateix m'hauria de dir, em queden 4 minuts. Hi ha una sèrie de tesis en preparació que estan a punt de sortir i estic molt content perquè, com que estan a punt de sortir, vol dir que podrem començar a fer el devessall de presentació de resultats. El director d'aquesta tesi ja ha dit que ja no es tornarà a llegir la tesi, vol dir que ja està vista per sentència perquè la vegi el comitè. La Vanessa Bretxa, què ha estudiat? Ha estudiat el pas, quins són els canvis en els usos, essencialment, en el pas de primària a secundària.
La Cristina Illamola, que és professora del Departament d'Hispàniques, s'ha centrat en el corpus, i en aquest cas en el corpus de castellà, i fixeu-vos, està fent una anàlisi molt, molt, molt fina. En castellà, a diferència del català, a l'hora de parlar del futur, hi ha dos futurs, un futur sintètic i un futur analític. Voy a ir, iré, d'acord? Hi ha la sospita que els territoris catalanoparlants, a diferència del que es produeix en els territoris hispanòfons, el castellà no està seguint la tendència majoritària del castellà, que és abandonar les formes sintètiques i passar-se a les formes analítiques, és a dir, passar-se al voy a ir, voy a hacer, etcètera, etcètera. El que hem estat analitzant, el que estem analitzant i ben aviat haurà acabat, és fins a quin punt el castellà parlat per aquests nanos d'aquestes localitats segueix o no segueix les tendències del castellà general. Fixeu-vos, des d'un punt de vista d'anàlisi de resultats, és una anàlisi de competència molt fina, perquè en el fons ja no estem mirant si som capaços de dir jo em dic Jaume en català o en castellà, no, el que estem mirant és si el sistema de futur en el castellà parlat per aquests nanos segueix o no segueix, té interferències o no té interferències del català i si segueix el model que no és ensenyat explícitament perquè no hi ha cap professor que els digui heu de dir voy a ir o iré. És d'aquells estudis que ens interessa moltíssim que es facin per poder parlar del nivell de castellà dels nanos sortits de les escoles de conjunció a Catalunya. Nacho Sorolla està treballant amb els resultats de la franja, de fet és la primera vegada que s'ha detectat no tant el trencament de la transmissió intergeneracional sinó el procés de substitució lingüística, i ho està treballant a partir de les tècniques de xarxes socials que ens estan donant uns resultats molt interessants perquè diguéssim, no és que n'estiguem contents, però estem fotografiant, de fet estem filmant el procés de canvi lingüístic de substitució de català per castellà a les interaccions a la franja central. La Valí Flors té en preparació, aquesta trigarà més a presentar-se, sobre discursos, repertoris i ideologies lingüístiques dels joves d'ensenyament secundari als Països Catalans. I la Montse Cendra està treballant sobre l'avaluació longitudinal de la competència lingüística oral, en català en aquest cas, dels estudiants de Manlleu, de Mataró i de Sabadell. De publicacions sobre aquests corpus n'hi ha, unes quantes, les més recents són les següents. Bé, perdoneu, teniu, ara us reparteixo, si col·laboreu. Hi ha un full amb més bibliografia i qui vulgui la pot trobar a la nostra pàgina web. Exemples de les publicacions més recents, doncs per exemple, hem analitzat evidentment els usos lingüístics en família i amb amics de l'alumnat comparant els autòctons amb els alòctons, i això ho teniu publicat des del començament d'aquest any, el llibre Noves immigracions i llengua, que està gairebé exhaurit, però si algú el vol encara en podem trobar algun, i aviat serà penjat a internet també. Molt aviat també apareixerà una anàlisi sobre les ideologies lingüístiques en relació amb l'anglès, a treballs de sociolingüística de la Valí Flors, un treball sobre contacte de llengües, fins a quin punt des de la perspectiva aquesta de l'evolució del castellà, fins a quin punt el contacte entre català i castellà genera o no genera el retardador del procés de gramaticalització. Hi ha un estudi que comentava ahir sobre la relació entre llengua inicial i llengua amb progenitors, que com us vaig avançar entre les generacions joves a Catalunya cada vegada és més diferent, és a dir, ja no podem pressuposar que les dues variables es refereixen a la mateixa realitat. Josep Ubalde ha estudiat l'adopció d'actituds lingüístiques, un estudi transversal sobre les actituds vers el català en adolescents de forma comparativa de Catalunya i la franja, i bé, en tot cas crec que no m'he passat ni un minut. Això és el que us volíem explicar. Moltes gràcies. L'Estel Margarit és sociòloga i com molts de nosaltres té un passat, això podria ser la trobada de sociolingüistes anònims, ella té un passat
i és que es dedicava a la sociologia de la immigració, fins que va descobrir que entre les migracions, les identitats i les llengües hi havia relacions. Benvinguda, Estel, li diem la rebuda oficial al món de la sociolingüística. Ha publicat, entre d'altres, el seu últim llibre, era Llengua... Joves i Llengües. Perdona, Joves i Llengua, Andorra. No sé com fer-ho, un depòsit. Si cliques aquí baix, l'altre. Aquest. Bueno, com us ha dit una mica, jo sóc un pèl intrusa encara en aquest món i em sento encara una mica fora de lloc, però amb moltes ganes. I el que avui us vull presentar no és tant un resultat d'un estudi que per les seves característiques és complex, complet i llarg, perquè no acabaria mai, sinó que el que us vull presentar, ja que he tingut la possibilitat de participar en tot el procés de la recerca des de zero fins al treball final, una mica com ha estat aquest procediment de recerca. Llavors, aquest és el treball que us presento, és l'escenari sociolingüístic dels joves escolars d'Andorra, que va guanyar el Premi Lídia Armengol Vila a la recerca el 2010-2012. Però abans d'aquest treball, n'hi ha un altre, aquest treball sí que el vaig, l'autora sóc jo, però abans hi ha un altre treball en què és són dues persones, l'Alexandra Monet, perdó, i jo per l'altra banda, que va ser l'inici d'aquesta recerca que ha acabat sent un treball global amb una part qualitativa i quantitativa, de la qual estem molt orgullosos perquè seria l'ideal de tots els projectes poder fer una part qualitativa i una part quantitativa, que les dues coses s'interrelacionin, es complementin i et confirmin o al revés, o et rebutgin les hipòtesis. Llavors, com que ho trobo força interessant i per desgràcia poques vegades és possible poder fer això, i més si ets una persona sola, que no hi ha darrere cap grup d'investigació ni cap grup de recerca i per tant no hi ha finançació, doncs encara és més complicat. Una mica us explicaré el per què d'això, no? Per què em vaig començar posant aquest tema. La realitat lingüística a Andorra és una realitat, com a tot arreu, complexa, però jo diria que va un punt més enllà, perquè hi ha una sèrie de factors, bueno, la realitat lingüística, per una banda, l'adaptació de la població que viu allà, autòctons o no, a aquesta realitat, és molt complexa, toca molts fenòmens, té moltes implicacions i té un pes social a nivell d'identificació, com a tot arreu, repeteixo, però més, perquè Andorra és un país petit, Andorra la llengua oficial és el català, per tant té un simbolisme molt important, té un pes, ha de tindre, ha de ser importantíssim el català, i a vegades això no és tan així. Llavors, quins són aquests fenòmens o aquests elements que el fan complex? Sense voler entrar molt en detall. Primer, Andorra, segons les dades del 2012, té una població autòctona del 42,8%. Aquí hi ha els nacionals, hi ha els nacionalitzats i els que són andorrans de tota la vida. La població estrangera és del 57,1%. El total, dintre del total de la població del 2012, trobem un 27% de gent que parla espanyol, un 15% de llengua portuguesa, un 5% francesos i d'altres nacionalitats, com podrien ser anglesos, belgues, alemans, etc. Llavors, a més, hi ha una sèrie a la societat andorrana, els elements que configuren la identitat andorrana i les característiques per les quals se suposa que un se sent andorrà, és un procés social, com a tot arreu, però construït de manera molt accelerada i molt, molt, podem dir, artificial. En el moment en què comença a arribar població immigrant a Andorra per construir el país, s'ha de fer una diferència entre els nosaltres i els vosaltres. Llavors, aquest procés d'identitat a Andorra és com posat allà al mig de cop i volta. Llavors, crea molts conflictes i no acabes de trobar una identitat. Hi ha una identitat andorrana, que és l'oficial, en què en teoria un se sent andorrà si parla català i utilitza el català, i el català és el més important, aquesta seria la integració Andorra oficial, però hi ha la integració Andorra real, que és fruit de la multiculturalitat, del contacte entre gent de llengües i costums molt diversos, que on el català és important, però no és l'element definidor o no és l'exclusiu.
I això dona molt de joc i per un sociòleg és una font inagotable d'interès. Després, per una altra banda, tenim el català a Andorra, és la llengua oficial, però conviu amb altres llengües en percentatges a vegades molt importants. Per exemple, trobem sectors laborals on la llengua vehicular no és el català, és el castellà. Sectors laborals on la llengua vehicular és el portuguès i el castellà. I sectors laborals on és el català. A més, tenim un país que hi ha tres sistemes educatius. L'andorrà, on que la llengua vehicular és el català, l'espanyol, que la llengua vehicular és l'espanyol, i el francès, que la llengua vehicular és el francès. En tots ells, com us explicarà la Carly Bastida després, hi ha el paper del català, però la llengua vehicular no és la mateixa. Per tant, els resultats, tot plegat, és molt diferent. I després, per últim, la situació del català i els usos. El català té molt prestigi, però té uns usos molt concrets a Andorra. Després també hi ha una voluntat d'entendre aquesta complexa relació entre identitat cultural dels individus i grups nacionals, els usos lingüístics que en fan, i tot això en un territori molt petit, molt plurinacional i molt plurilingüístic. I l'altre factor que em fa a mi presentar-me aquesta beca i guanyar-la per poder fer aquest estudi és que jo volia continuar l'estudi que jo havia iniciat primer de Joves i Llengües d'Andorra, que era un estudi de caràcter qualitatiu. Objectius d'aquesta recerca. D'una banda, hi ha un objectiu purament comparatiu. El 2002, Política Lingüística d'Andorra realitza un estudi que es diu Coneixements i Usos Lingüístics de la Població Escolar d'Andorra. Jo el que volia veure era, ja que tenia l'oportunitat d'entrar a les escoles, cosa que no és gens fàcil a Andorra, veure si el coneixement del català i de les altres llengües hi havia hagut canvis, si els usos tant del català com de les altres llengües també havien, és a dir, si podia jo detectar canvis, variacions o nous elements que em marquessin que igual ara no hi havia un canvi però es podia produir. Per tant, va haver-hi una part del treball que està destinada a poder fer aquesta comparació. Això sí, haig de dir que vam ampliar una mica els ítems de resposta perquè en els grups de discussió del primer treball vam veure que no era tan senzill com dir jo parlo català, català i castellà, o francès i català i portuguès. No, hi ha gent, hi ha joves que parlen català, castellà, francès i portuguès i que se senten francesos i espanyols, francesos i catalans. Llavors, el repertori, cosa que va donar molta feina a l'hora de creuaments, era de totes les possibilitats lingüístiques, a més afegint-hi altres possibilitats que ell deia, doncs jo parlo brasiler, català, castellà, és a dir, els creuaments, però és molta feina, però és molt interessant i és molt més real, és molt més és el que hi ha a Andorra. L'altra part era dir, jo tinc un treball en qualitatiu que vaig fer amb l'Alexandra Monné, que el vam fer a partir dels grups de discussió, vam fer diversos grups de discussió, un per cada grup lingüístic principal, català, castellà, francès i portuguès, més dos que vam haver de repetir per reafirmar o acabar de veure coses que no veiem clares. Evidentment, el ser qualitatiu no és una mostra representativa estadísticament, però sí que ens va donar una riquesa brutal a nivell argumentatiu, perquè tu, amb els joves, en el moment en què tu els feies una pregunta molt oberta, ells et anaven indicant coses i tu els demanaves del per què d'aquestes coses. I ells et anaven dient els discursos. Quan tot això ho ajuntem, veiem que hi ha uns discursos dominants. Això em va permetre agafar aquests discursos dominants i transformar-los en resposta. És a dir, jo si els preguntaven als joves, després en aquest treball que us estic presentant, què creus que és important per sentir-se andorrà? Jo no m'inventava les respostes. M'inventava... Gràcies. Les respostes les treia dels discursos dominants que ells havien dit. Per tant, em servien, per una banda, per refutar les hipòtesis que jo havia trobat en el discurs, en el primer treball, o per confirmar-les, amb la qual tot quedava absolutament lligat i sempre donant l'opció d'altres opcions. Però vam veure que en 4 percentatges eren... Els percentatges més importants de respostes coincidien amb els grups de discussió que havíem tingut.
Tot això què vol dir? Que arribo jo finalment a fer un qüestionari que es va fer, no entraré en detall, a través d'una pàgina web, amb un sistema de seguretat perquè no es repetissin codis, perquè no es pogués entrar l'enquesta un cop estigués finalitzada, etc. Va ser dirigida a tota la població escolar andorrana de 12 a 16 anys. Això era 2.843 alumnes que finalment van acabar en fer un 90% de la població. Clar, això és bastant una cosa inaudita, no? Aquí és bastant difícil fer això, però en canvi a Andorra vam tindre la possibilitat de poder-ho fer. El qüestionari era llarg, 45 minuts, es va fer el 2012, es van tractar aquest seguit de temes variables, o sigui, des d'aquelles que havia jo de comparar amb el que havia fet política lingüística fins a aquelles que a mi m'interessaven des d'un punt de vista més social per confirmar o no el que jo havia trobat en els grups de discussió. El tema del qüestionari aquí va ser bastant complicat, no? Des de respostes tancades a respostes múltiples, però sempre deixant la possibilitat oberta perquè això poguessin refutar el que jo creia. I el procés, estic anant així molt ràpid, el procés final, o sigui, per poder arribar al qüestionari, van fer unes proves a gent de diferent edat per adaptar el qüestionari al seu llenguatge. Aquelles preguntes que ells deien, i a mi què m'estàs preguntant, transformant-les perquè les entenguessis, assegurant-se que tots els estudiants estiguessin parlant del mateix, assegurant-se que els professors que els hi passarien l'enquesta, bueno, que estarien a la classe en el moment de fer el qüestionari, si fessin per un dia de sociòlegs i sapiguessin què contestar cada dubte, perquè depèn de què contestessin els dubtes que plantegessin els alumnes, ja estaven orientant la resposta. És a dir, va haver el treball de camp va ser una comunicació constant en què m'havia, fins i tot, tenien el meu telèfon, el meu mòbil, per trucar-me en aquell moment, perquè jo vaig insistir molt, i això a Andorra costa molt, per ser tres sistemes educatius, qüestions polítiques pel mig, però bueno, finalment, això va ser això és el qüestionari, el procés aixet de coordinació constant, de proves, de reproves, d'adaptar-ho al llenguatge que m'entengués tothom, tant de 12 com de 16 anys, i dels tres sistemes educatius, és a dir, que tots entenguessin encara que parlessin llengües diferents. Finalment vam poder fer un anàlisi estadístic multivariable que comparava amb les dades del 2012 de política lingüística. Bueno, això és una qüestió tècnica, però que és important. Bueno, amb un nivell de confiança molt elevat, del 95,5%, sota la hipòtesi de màxima indeterminació. Un anàlisi estadístic, per tant, multivariable, creuant totes les dades, un anàlisi estadístic comparatiu, tant amb un treball de política lingüística del 2002 com un treball fet a Andorra per tota la població en general, hi havia coses que es podien comparar, i finalment poder comparar els discursos amb uns ítems que li donaven validesa estadística i, per tant, podíem dir això és així, perquè tenim uns arguments i tenim uns percentatges amb un estudi d'un 95,5% de fet, sobre tota la població. Una mica és el que jo us volia explicar, és això, no? Com de zero a finalment acabes partint, quan tens la possibilitat de fer-ho, un treball complex, global i que toca totes les bandes i que, per tant, et reafirma el que havíem trobat. I aquí continuem, aviam, si podem fer alguna cosa més amb aquest tema. Ja està. Parli vestida de la Universitat d'Andorra, del grup de recerca en llengües. Ella és professora del grau de llengua catalana de la Universitat d'Andorra i ens presentarà el seu treball sobre usos i actituds lingüístiques dels estudiants de segona ensenyança d'Andorra. Sí, només una puntualització. Puntualitza el que convingui. Que m'ho fan fer molt a la Universitat d'Andorra. No es diuen graus a Andorra, es diuen bachelors. No fem servir la terminologia espanyola. Ja està, només volia deixar. M'ho fan dir, és política a la universitat. Molt bé, bona tarda. Jo us presentaré un projecte de recerca que està en marxa ara mateix, de fet, tot just comencem ara, sobre usos, però sobretot actituds lingüístiques dels estudiants de segona ensenyança d'Andorra. En aquest cas, de l'escola andorrana, perquè són les dades que hem recollit fins al moment. És un projecte que s'emmarca dins del grup de recerca en llengües de la Universitat d'Andorra i concretament hi estem treballant més intensament l'Àngel Huet, el Xema Díaz i jo mateixa. Bé,
Entre les motivacions que ens van dur a iniciar aquest projecte hi ha inicialment una manca clara de dades sobre aquest tema, que aquest tema ens sembla especialment interessant a Andorra, perquè primerament, com ha comentat l'Estel, hi ha tres sistemes educatius amb tres enfocaments lingüístics molt diferents que creiem que han de tenir un impacte molt clar en aquests aspectes i també en general per la situació sociolingüística que hi ha a Andorra, que ja us ha explicat molt bé l'Estel i que no hi insistiré. En segon lloc, una altra de les motivacions que ens porten a fer aquest treball és que trobem algun estudi, sobretot el treball qualitatiu de què ens parlava l'Estel, trobem algun estudi que ens dona indicis sobre la complexitat que poden tenir les actituds lingüístiques dels joves a Andorra i de la multitud de variables que les poden condicionar, evidentment. Aleshores, tenim aquests indicis, però evidentment hem d'aprofundir en la recerca per poder refutar o confirmar aquestes intuïcions que tenim. I bé, una altra de les motivacions és conèixer aquesta situació actual, aquestes actituds lingüístiques dels joves a Andorra, per poder, en última instància, fer propostes de millora d'aquestes actituds, ja que pensem que les actituds lingüístiques van agafades de la mà amb les actituds envers les cultures, els grups socials, i que poden ser un element molt important per a la integració, la cohesió social. Bé, us explicaré una mica de manera ràpida, tot i que segurament molts de vosaltres ja ho coneixeu, la situació educativa a Andorra, perquè pensem que té un impacte molt clar en els aspectes que estem estudiant. Bé, com sabeu, a Andorra hi ha tres sistemes educatius, el sistema francès, el sistema espanyol i el sistema andorrà, dins del qual hi ha l'escola andorrana, a més de la Universitat d'Andorra, formació professional, etc. I aquests sistemes educatius existeixen per factors històrics, econòmics, polítics, etc. I la població escolar encara avui està força distribuïda de manera bastant equilibrada entre aquests sistemes. Us volia explicar una mica l'enfocament lingüístic de cada sistema abans d'entrar en matèria. A l'escola andorrana, les llengües vehiculars, ja des del nivell de preescolar, són el català i el francès. Amb dos mestres a cada aula, un que vehicula els continguts en català i l'altre que vehicula els continguts en francès. Se suposa que tenen el mateix pes. Fins a secundària, que el català passa a tenir més pes. La llengua castellana, a l'escola andorrana, no apareix fins més tard, fins als 10 anys, tot i que secundària també passa a ser vehicular, i de fet en aquest sistema l'única llengua que es tracta purament com una llengua estrangera és la llengua anglesa. Pel que fa al sistema espanyol, podem distingir dues branques del sistema espanyol, d'una banda les escoles congregacionals d'Andorra, on la llengua catalana és la vehicular i tota la resta es fan servir com a llengües estrangeres, no es vehiculen continguts, i el sistema públic espanyol, en què la llengua vehicular és el castellà. Aquí us he posat els diversos pesos que tenen les llengües dins del currículum. I finalment, el sistema francès, on la llengua vehicular és el francès, la resta de llengües es tracten com estrangeres. De fet, de català es fan bastant poques hores al sistema francès, però té la particularitat aquest sistema, que és l'únic que ha tingut en compte una llengua amb molta presència social al país, com és el portuguès. Els altres sistemes no l'han tingut en compte, aquesta llengua, en forma d'assignatura optativa. Però no deixa de ser curiós, i segurament és causa de que no sabem gaire el motiu, però hi ha molta concentració d'alumnes d'origen portuguès al sistema educatiu francès. Bé, com us podeu imaginar, aquesta diversitat de contextos educatius lingüístics tindran un impacte tant en els coneixements com en els usos i, per tant, pensem que també en les actituds lingüístiques d'aquesta població. Bé, entrant ja una mica més en matèria, els objectius d'aquest projecte, per tant, seran descriure els usos lingüístics de moment dels estudiants de l'escola andorrana, esperem poder-ho estendre ben aviat, analitzar les seves actituds envers diverses llengües, en concret, estem estudiant el català, el castellà, el francès, l'anglès, el portuguès i un bloc genèric que li diem altres llengües, en les quals s'inclouen sobretot el tagàlog. Hi ha bastanta població filipina, Andorra. Comença a haver-hi xinesos, àrabs, romanesos, etc.
i en última instància poder fer propostes de millora més endavant. Bé, us he posat aquí de manera molt sintètica i quasi crec que estic sobregeneralitzant, però dins de l'estudi d'actituds lingüístiques es poden distingir dues perspectives, una que anomenem estàtica i l'altra que anomenem dinàmica. Segons aquesta perspectiva estàtica, les actituds serien relativament estables. Un cop es formen, no canvien gaire al llarg de la vida. Estan estretament relacionades amb la competència, aquestes actituds, no es veuen afectades per l'educació i estan estretament vinculades a les actituds dels pares. I segons la perspectiva dinàmica, hi ha una relació molt estreta entre actituds i usos lingüístics. L'aprenentatge sol anar lligat amb actituds favorables envers la llengua. Aquestes actituds es poden anar modelant amb el temps i l'aprenentatge d'una llengua pot modificar-ne les actituds. Bé, sigui quina sigui la posició que prenguem com a vàlida, pensem que és innegable i la recerca ha demostrat que hi ha una relació entre competència i actitud i això, entre altres coses, és el que explorarem en aquest projecte. Bé, parlant una mica més ja de la metodologia, de moment tenim una mostra de 208 informants, 208 qüestionaris, que vam recollir en tres centres educatius de tres parròquies d'Andorra, d'Andorra la Vella, concretament Santa Coloma, d'Ordino i d'en Camp. Dic això perquè és rellevant perquè en cada parròquia trobem perfils socioeconòmics i socioculturals força diferents que evidentment es veuen reflectits després en aquests qüestionaris. Bé, el qüestionari, l'instrument que hem fet servir és el mateix, de fet és una adaptació del que us ha explicat el Cecilio Lapresta. Per tant, és una adaptació d'un qüestionari que ja s'ha fet servir en estudis anteriors, sempre en contextos bilingües o plurilingües. S'ha implementat a Catalunya, a l'Aragó, al País Basc, a Brussel·les, a Irlanda, a Malta, entre altres. En primer lloc, per parlar una mica de com ho vam fer, es va fer el qüestionari es va passar a un grup pilot. Al cap d'uns 3 mesos es va passar el mateix qüestionari al mateix grup per veure la consistència en les respostes, la fiabilitat i la validesa del test va resultar ser molt alta. I el qüestionari es va aplicar només a alumnes de 15 a 16 anys o el que equivaldria aquí a quart d'ESO. Es va fer un qüestionari a tot el grup classe al mateix temps. D'acord, gràcies. I també es va fer una petita entrevista personal per obtenir informació que podia ser ambigua d'obtenir a través del qüestionari, com origen de les famílies, etc. També es va fer un petit qüestionari sobre actituds lingüístiques als pares d'aquests informants, que els responien a casa seva, i unes preguntes als tutors d'aquests informants sobre les competències lingüístiques d'aquests informants, que això de moment és un dels punts febles d'aquest treball, perquè evidentment en fases posteriors hauríem de fer testos de competència, no? Més objectius. Bé, aniré molt ràpid perquè no tinc gaire temps. Aquests són els àmbits d'ús de les llengües que vam mirar. Algunes mostres de preguntes que fèiem. Em sembla bé que tots els nois i noies d'Andorra estudiïn el català. És desagradable aprendre el català. Les respostes eren dicotòmiques. Sí, no. Hi havia 10 ítems per cada llengua. I un sí valia més 1, un no valia menys 1. I aleshores teníem des d'un menys 10 fins a un més 10. Actituds desfavorables seria de menys 10 fins a menys 6. Actituds neutres fins a més 5 i actituds favorables fins a més 10. Bé, em sembla que el que faré és passar directament algun resultat, perquè crec que és el més interessant d'aquest treball. Pel que fa a la llengua pròpia o la llengua d'identificació d'aquests informants que tenim de moment, la majoria tenen el català com a llengua pròpia o llengua d'identificació, seguidament el castellà. Hi va haver molt poques respostes que optessin pel bilingüisme, pel català i el castellà com a llengües d'identificació, tot i que esperàvem que n'hi hagués més pel context d'Andorra, no? I en canvi,
Si ho comparem amb aquesta mesura, amb llengües d'ús a casa d'aquests informants, ens trobem que en primer lloc tenim el català i que el català i el castellà són la segona opció. És a dir, no hi ha una relació directa entre aquestes dues mesures, és a dir, que hi ha d'haver altres condicionants perquè els estudiants sentin una llengua com a pròpia, a banda de la que parlin a casa. Què més tenim? Ja entrant en el món de les actituds. Les actituds cap al català es va veure que eren marcadament favorables. Molt poques neutres, molt poques desfavorables. Cap al castellà en tenim molt, i això independentment de la llengua pròpia i de la llengua d'ús familiar dels informants. En el cas del castellà també hi ha moltes actituds favorables, més de neutres també. I en el cas del francès tenim sobretot i curiosament actituds neutres. Això ens va sorprendre perquè a l'escola andorrana el francès és llengua vehicular i bé, potser ara ja no té tanta presència social, però històricament és una llengua amb importància, no?, al país. I l'anglès elicita actituds tan favorables com el català, al mateix nivell, tot i que és una llengua amb menys presència a l'escola i amb menys presència a la societat. Almenys en pes curricular. Pensava en la música, no pensava en música. Ah, no, sí, en música, en consum de sèries, sí, de televisió, etc. Sí. I com que no tinc més temps, volia ensenyar-vos relacions entre actituds i altres variables, però ho deixaré aquí. Només dir-vos que... Perdó, no, explicaré les actituds cap al portuguès, que són importants, perdoneu, que amb la pressa. Les actituds que vam trobar cap al portuguès són bàsicament neutres, també, i cap a altres llengües, que hem dit que d'exemples vam posar el tagàlog, el xinès, l'àrab, el romanès, etc., també són principalment neutres. Però trobem molta dispersió en aquestes dues llengües. Evidentment, ja hem començat a creuar dades, l'origen està evidentment molt relacionat, també l'estatus socioeconòmic i també el nivell socioeducatiu de les famílies. En canvi, en les altres llengües no hi ha tanta relació amb aquestes variables. Bé, seguirem treballant. El que ens interessa ara és poder obtenir qüestionaris dels tres sistemes educatius. Això és una cosa que no és fàcil del tot a Andorra, perquè no, en alguns casos políticament no interessa o no està gaire ben valorat que es comparin aquestes dades, però intentarem fer-ho en la mesura que puguem i us ho explicarem. Moltes gràcies. El següent ponent és una institució a casa nostra, per tant fa gairebé vergonya haver-ho de presentar. Joaquim Arnau mateix és professor catedràtic emèrit a la Facultat de Psicologia i podeu gaudir de l'encara dels seus ensenyaments. L'he estat interrogant en el doctorat, en el marc del doctorat sobre psicologia i educació. Té una molt llarga trajectòria en l'estudi de llengua, educació i societat de Catalunya, i no sé si la faràs tu, la propaganda, però després, si... Després al final. Escolta, per ampliar la imatge, sí, està bé. Mira, posa-ho aquí. Aquí. Bé, bona tarda. Jo no sóc sociolingüista, sóc psicopedagog i estic aquí doncs, per invitació especial i cosa que agraeixo de l'organització, i em fa molta gràcia i agraeixo també la poder passar aquestes jornades amb vosaltres. Crec que als psicopedagogs ens interessa molt el treball que esteu fent, però també és bo que conegueu la perspectiva nostra i d'alguna manera el coneixement obert i transversal crec que és bo per tothom. Els sociolingüístics esteu interessats en la valoració de les competències lingüístiques i dels usos, les competències com a producte, no? Però els psicopedagogs estem interessats en el procés i com les persones, com els alumnes a l'escola van fornint aquestes competències lingüístiques. Quins són els factors que les limiten o que les estan d'alguna manera augmentant en qualitat. Jo us parlaré d'un programa d'intervenció realitzat a una aula multilingüe en el que es tracta d'ensenyar millor la lectura i l'escriptura als alumnes. Bé,
el projecte pues, té el que diuen tots els projectes típics d'un programa d'intervenció, en fi, no entraré en marc, objectius, una mica és el tema del que parlaré avui. Bé, respecte al marc teòric, tots som sabeu que hi ha dos tipus de competències, la competència interpersonal bàsica, que estava definida per Cummings, que és la competència conversacional en temes quotidians, i la competència cognitiva acadèmica, que jo en diria, per resumir, que és aquella competència que permet als estudiants comprendre i produir en precisió i en qualitat els textos propis de les diferents matèries. Això en diríem competència cognitivo-acadèmica. Una cosa, per tant, és poder parlar de temes quotidians i l'altra cosa és poder parlar dels temes acadèmics propis de les diverses assignatures. Bé, la idea bàsica és que el coneixement és construït mitjançant el llenguatge. Si no hi ha un llenguatge precís, no es pot expressar el coneixement. I aleshores, a l'escola és mitjançant aquest llenguatge que els continguts escolars són ensenyats, apresos i avaluats. El llenguatge és un element fonamental. Però el que passa a l'escola, que llegir i escriure textos acadèmics és molt difícil, perquè hi ha un vocabulari molt especialitzat, perquè hi ha unes estructures específiques pròpies de les diverses assignatures. I els alumnes sabem que tenen moltes dificultats en dominar aquests registres. I molt del fracàs escolar nosaltres l'atribuïm a la incapacitat que tenen els alumnes per poder expressar adequadament el seu coneixement mitjançant textos escrits apropiats. Els professors tenen molt poca formació en aquests temes. Jo diria que els professors de secundària, fins ara els professors de secundària que han accedit a l'ensenyament secundari, no tenen cap formació pedagògica. Això és gravíssim, eh? Per tant, un dels objectius dels psicopedagogs és preparar professors, formar-los, i dins d'aquest projecte també hi havia un tema bàsic, que era la formació del professorat. Bé, els objectius del treball són avaluar els efectes d'un programa d'intervenció basat en l'ensenyança de la llengua escrita sobre el rendiment acadèmic dels alumnes. Bàsicament no entenem competència en escriure textos acadèmics. I també iniciar un procés de formació dels professors. En aquest cas, era un professor que no tenia cap formació pedagògica i que va voler formar-se i ens va acudir perquè l'ajudéssim a millorar les seves estratègies pedagògiques, cosa que considerem molt positiva com a actitud per part d'ell. Bueno, la hipòtesi és que milloraria el rendiment acadèmic dels alumnes que participen en el programa. Bé, el context era un centre concertat de secundària, hi havia un professor de ciències socials, com us hi he dit, que ensenyava a dues aules. Una aula, que en diríem grup d'intervenció, on vam aplicar el programa, on hi havia aquesta composició lingüística que vosaltres veieu, 7 immigrants. Una aula, la mateixa aula també, per de segona de secundària d'aquest professor, on hi havia aquesta composició lingüística que vosaltres veieu, on hi havia també doncs, immigrants, 6 immigrants a una aula i 7 immigrants a l'altra, que tenien un promig d'estada a Catalunya i al sistema educatiu entre 4,7 i 4,4 anys de residència a Catalunya. Bé, el programa d'intervenció va consistir en col·laboració amb el professor en el disseny d'una unitat temàtica que vam dissenyar conjuntament. Hi havia una sèrie de principis que no m'extendré perquè no tindrem temps. El tema era la població, els canvis de població, i vam articular un tema, una idea central, que eren els moviments migratoris. Els alumnes havien de fer una tasca de síntesi, que en un PowerPoint havien de comparar l'estructura de la població d'un país en vies de desenvolupament i un país desenvolupat. En aquest cas, els immigrants utilitzaven com a país en vies de desenvolupament el seu propi país i ho comparaven amb Catalunya o bé amb Espanya. Sempre hi havia un immigrant i un nadiu que es treballaven sobre aquests dos tipus de població, l'immigrant sobre el seu país i el nadiu podria treballar sigui Catalunya o Espanya. Vam fer una selecció de textos, avui dia el llibre de text és un element fonamental, però consideràvem que ja no és suficient avui dia ensenyar només amb el llibre de text, sinó que hi ha que articular més coneixement. Moltes vegades els llibres de ciències socials presenten coneixements una mica antiquats ja, i molts temes candents els hi falta aquesta formació, aquesta informació que no apareix i per tant vam buscar diversos textos. Bé, vam preparar activitats amb el professor ensenyant estratègies de comprensió lectora, ensenyant als alumnes coneixements sobre l'estructura dels textos i també vam proposar que els alumnes havien de llegir diversos tipus de textos
i també havien de llegir amb diverses finalitats. No explicaré això perquè al presentar els resultats ho veureu més clarament, ara no posaré exemples perquè no tenim. Però de totes maneres veieu que l'aula estava plena d'elements lingüístics. Hi havia els connectors, per exemple, on els alumnes sabien quins connectors s'utilitzen segons el tipus de text que empres, segons el tipus de conceptes que vols relacionar. També hi havia els connectors i les estructures pròpies dels textos, de manera que això estava present a l'aula perquè els alumnes poguessin assimilar-ho. Bé, també sobre escriptura van proposar diverses activitats, que el professor estimulés el coneixement previ dels alumnes, que generes i organitza el significat dels textos, que reflexiones sobre l'estructura dels textos i molta atenció també al vocabulari acadèmic. Es va proposar també la interacció entre alumnes. Hem visitat moltes aules i hi ha alumnes immigrants i alumnes nadius i no es veuen activitats d'interacció entre un alumne immigrant i un alumne nadiu. I són alumnes que han estat a l'aula d'acollida aprenent el català, però després quan passen a l'aula ordinària resulta que ja es passen al castellà perquè no hi ha activitats dissenyades i planificades perquè treballen conjuntament. No es tracta de parlar, sinó de fer tasques conjuntes i negociar-les. Vam proposar activitats típiques com es pensa en parella i comparteix amb la classe. Les activitats se tractava que els alumnes sobre una proposta, una activitat, havien de pensar i després expressar-la. No es tracta de parlar a l'aula, parlar per parlar, sinó es tractava de pensar el que diràs, dis-ho i comparteix-ho amb els companys. Pensar en petit grup, també el treball tenia una dimensió, diguéssim, tecnològica. Els alumnes havien d'elaborar un PowerPoint sobre la síntesi de tots els coneixements. Dic que el professor i l'assessor vam compartir l'ensenyament de la unitat temàtica. I la metodologia bàsicament va ser l'observació i registre del contingut ensenyat pel mateix professor a les dues aules. El professor primer ensenyava el tema segons ell sabia, nosaltres ho vam enregistrar, i després va ensenyar-ho en col·laboració amb l'assessor segons el disseny que havien fet del programa d'intervenció. De manera que hi ha una comparació entre el que el professor feia abans de rebre la formació i l'activitat o les estratègies que feia després. Bé, vam comparar la qualitat de l'ensenyança en els dos contextos, vam comparar la qualitat de l'escriptura, els alumnes els van fer una prova de vocabulari i tres textos escrits. Primer, abans de començar la unitat, els alumnes van fer aquestes proves, i al finalitzar la unitat van fer les mateixes proves per veure si hi havia augmentat el coneixement, és el que es diu en termes nostres disseny pretest post-test. Bé, què vam veure? Què feia el professor abans de rebre formació, abans de fer un team teaching amb l'assessor? Doncs mira, només hi havia un sol tipus de lectura. Bàsicament era lectura en veu alta i comprensió dels conceptes. No hi havia més que un sol ús de lectura, interpretar el que deia el llibre de text. Molt poques estratègies d'ensenyament de lectura i escritura. En canvi, en el segon model, el programa d'intervenció, hi havia varietat de tipus de lectura. Els alumnes llegien, compartien la lectura amb el professor, compartien la lectura amb els companys, hi havia lectura individual, hi havia lectura independent. Varietat d'usos de la lectura, això és molt important per a nosaltres. Una cosa és llegir per donar diferents possibilitats. Per què llegeixen els alumnes? Doncs en el programa d'intervenció els alumnes van llegir per buscar informació a internet, van llegir per sintetitzar informació de diversos textos, van llegir per prendre notes escrites per una presentació oral, van llegir per preparar el PowerPoint i escriure'l per després presentar-lo a la classe. Estratègies de vocabulari, als alumnes se'ls va dir que se va treballar sobre el vocabulari acadèmic, quines eren les paraules adequades que havien d'utilitzar, etc. Una diferència fonamental, evidentment, entre un sistema i l'altre. En l'escriptura, igual, la varietat d'usos d'escriptura i de lectura, això ho hem fet, bàsicament. Els resultats. Si mirem els resultats sobre els tests, teniu aquí el pretest, grup d'intervenció i no intervenció. En el pretest no hi havia diferències significatives, però, per exemple, en el posttest, els alumnes que havien seguit el programa d'intervenció, els seus textos tenien una gran riquesa conceptual. Vol dir que expressaven moltes idees i idees precises, o més idees i més idees precises que els que no havien seguit el programa d'intervenció. Pel que fa referència al text, un text que se'ls va fer sobre les migracions, el mateix text aquest també, evidentment, es confirmava. Van aprendre molt poc, és evident. És evident. Van aprendre poc. Sobre un text que parlava de natalitat i desenvolupament de països desenvolupats
o països en vies de desenvolupament, aquí no hi va haver pretest ni postest, sinó que va ser el fin de final, el no intervenció, ja veieu els resultats, bueno, els programes d'intervenció, diferències molt significatives. Sobre un text sobre comparació de piràmides d'edat, doncs també les diferències són molt significatives a favor del programa d'intervenció en quant a vocabulari acadèmic. El vocabulari acadèmic és molt important perquè si un alumne no té el vocabulari per expressar els coneixements, és molt difícil que pugui expressar amb precisió. I per vocabulari acadèmic nosaltres entenem el vocabulari tècnic de la pròpia matèria, com pot ser doncs, migració interna, migració externa, país desenvolupat, subdesenvolupat, però també un vocabulari especialitzat, que no és específicament de l'assignatura, que és especialitzat de la ciència o del saber, com seria predicció, com seria confirmació, representació, etc. No? En el text de migracions doncs ja veus que en vocabulari no van incorporar cap vocabulari acadèmic els alumnes del programa de no intervenció i en canvi en el programa d'intervenció van entendre molt el programa acadèmic. Sobre definicions, que el professor li posava molta importància a les definicions dels conceptes, nosaltres també veiem aquí les diferències fonamentals entre un grup i l'altre. Sobre els connectors, d'alguna manera l'explicació d'un text has de posar un text que sigui de comparació contrast, que era aquest, has de posar connectors i aquests connectors poden ser un sol o diversos, varietat, diversitat. Els grups del programa de no intervenció utilitzaven el però i s'ha acabat. Els grups del programa d'intervenció utilitzaven en canvi, no obstant, mentre què, etc. Ja estic acabant. I la macroestructura del text, és a dir, l'organització de les idees, també les diferències significatives entre un grup i l'altre. I ara, per acabar ja, vam mirar també què havien après els immigrants. El que us he dit era tota l'aula, tota l'aula en global. Què havien après els immigrants? Doncs aquí veieu que es compleix amb els alumnes immigrants les mateixes tendències que en els alumnes, que en tota l'aula en conjunt. Els alumnes immigrants que havien participat del programa d'intervenció havien après moltes més coses, no? I es veu en totes les... en el vocabulari acadèmic, en la macroestructura i la forma d'expressar les idees. Conclusions, més qualitat de l'ensenyança de la llengua escrita, millors resultats acadèmics i la discussió que han après els alumnes. Doncs home, els alumnes aprenen allò que se'ls ensenya i el que se'ls ensenya bé ho aprenen millor, d'alguna manera. Això és una veritat, diguéssim en castellà, de perogrullo, però és evident que és així. Van aprendre també una certa consciència del procés de llegir i escriure temes acadèmics. És a dir, la primera vegada que s'enfrontaven en què vol dir llegir un text acadèmic, què vol dir escriure un text acadèmic, i també van aprendre noves maneres d'aprendre, perquè buscar informació, sintetitzar-la, prendre notes, etc etc. Tot això va permetre noves maneres d'assolir el coneixement. I sobre relacions entre llenguatge i acadèmic, es va veure clar que si els alumnes no tenen el llenguatge, no podran expressar adequadament el coneixement. I això posa un repte important a la formació de professors. Per tant, quan parlem de competències, per exemple, i quan parlem de l'informe PISA, doncs tots diem els alumnes tenen poca consciència de la comprensió lectora. Bueno, què passa a les aules? Què es fa? Jo crec que la reflexió ha d'anar pel tema dels processos d'ensenyança i aprenentatge que es fan a les aules. Aleshores, si els alumnes se'ls donen estratègies per llegir millor i per escriure millor, aquests alumnes probablement en els informes i avaluacions de l'informe PISA doncs seran millors, evidentment. Molt bé, doncs moltes de les coses que us he explicat estan en aquest llibre que s'acaba d'editar, que es diu Reviving Catalan at School, Challenges and Instructional Implications, en el qual hi han també alguns articles de reconeguts sociolingüistes, on donem, i d'alguna altra persona que no ha vingut avui aquí, com la Mireia Trens, on donem una mica de perspectiva del que és la llengua i l'escola a Catalunya, des del punt de vista de polítiques educatives i també després des del punt de vista de processos instruccionals. Moltes gràcies. Això suposo que ja us he d'entretenir, que deia ahir en Miquel Àngel, Marina Solís, és una de les treballadores de trinxera que ha practicat i practica la sociolingüística des d'àmbits diferents. Va treballar a la Direcció General de Política Lingüística durant anys i ara, què deu fer, ja 5 anys o més... que vas passar
Sella, de professora de secundària a un institut, crec recordar que era del Garraf. Sí, però ja no soc. Ja no ets al Garraf? Bé. I ens presentarà a la seva, el projecte que està donant a terme, Tu català no me gusta, estratègies i actuacions per millorar la competència oral en català d'alumnes de secundària. Tan aviat com el seu pen li permeti trobar. Gràcies. Doncs endavant. Moltes gràcies. Merci, I et avisaré. D'acord, molt bé. Merci. En primer lloc, volia agrair-vos a la xarxa Cruscat el fet que hi hagi aquestes jornades, una mica també de presentació. És segur que hagués tingut altres vies per difondre-ho, però trobo que compartir-ho i que hi hagi gent que hi pugui opinar i pensar, doncs també a mi m'interessa. Merci. Llavors, com deia en Francesc Xavier, fa 7 anys que treballo a secundària, a les trinxeres, i la veritat és que el primer dia que vaig entrar vaig pensar, quanta gent. Hi havia molta gent, hi ha molta gent. Però em vaig adonar també... Hola. Em vaig adonar, com deia el professor Arnau, doncs, bé, vaig aprovar unes oposicions, però no havia tingut ni formació pedagògica ni havia estat treballant abans a secundària. Vull dir que hi havia vegades que els meus alumnes, sobretot el primer curs, em preguntaven «I tu de quina escola vens?» I clar, jo em girava la pissarra i pensava «Escola de la vida, però vaja». A veure, el que passa, aquest treball que us presento ara, que ho he pogut fer en el centre del Baix Llobregat, on estic treballant ara, tot i que no faig català, que vaig demanar de fer francès, també hi estic habilitada, i no estic fent català. Llavors m'ha anat també molt bé de poder-ho fer d'aquesta manera, perquè els alumnes no em perceben com la professora de català, sinó que soc una professora, però de francès. Al Garraf, al centre on estava el Garraf, aquest mateix treball no me'l van deixar fer. Vull dir, hi ha una diferència. Llavors, el treball, a veure, hem estat treballant sobretot el que és la part, bé, la presentació i la justificació de la investigació i també la metodologia. De fet, el tema metodològic és el que més m'interessa a mi en el sentit que tenim moltes dades en l'àmbit de l'ensenyament i pel que fa als usos lingüístics des d'un punt de vista macrosociolingüístic i també entre els joves, però no disposem de recerques micro, en aquest sentit, no? Per veure realment què és el que està passant amb els usos lingüístics i, evidentment, la situació actual amb les ideologies que determinen determinades normes d'ús lingüístic. Llavors, l'objectiu principal d'aquesta microrecerca sociolingüística és conèixer l'imaginari lingüístic d'adolescents nascuts al Baix Llobregat que tenen el castellà com a llengua familiar, que utilitzen només el castellà en les seves relacions interpersonals i que tampoc no utilitzen el català a l'aula i o s'hi neguen. Podem pensar que no en saben de català aquests nois i noies, sí que en saben. Per tal d'observar-ne la tendència i, si s'escau, generar i planificar les accions necessàries per tal de fomentar l'ús oral del català entre aquest alumnat, almenys en el centre educatiu. És a dir, hi ha adolescents en el meu centre i segurament en d'altres centres que no utilitzen el català ni a la classe de català. Perquè no volen... o perquè ells doncs, se senten més còmodes només en castellà. En l'actualitat no es disposa de cap microrecerca sociolingüística específica en aquest sentit, ni en aquesta franja d'edat ni en aquest àmbit territorial.
Llavors, la metodologia de la investigació i la concreció del disseny d'anàlisi. El plantejament metodològic del treball consistirà en un enfocament multiestratègic per raó dels diferents talls analítics que des de l'enfocament sociolingüístic són, a parer nostre, necessaris de tenir en compte per obtenir una visió el més completa i global possible sobre aquesta norma d'ús lingüístic, utilitzar, no utilitzar el català ni a la classe de català. Almenys pel que fa aquests adolescents d'entre 15 i 18 anys en un centre de secundària del Baix Llobregat. Llavors, aquest enfocament multiestratègic vindrà determinat d'una banda pel fet que necessitarem obtenir dades des d'un punt de vista macrosociològic per tal de donar compte de la situació sociolingüística quant als processos macrosociolingüístics de substitució o de normalització lingüística. La perspectiva macrosociològica, i és el que voldria justificar, per aquesta necessitat d'unir metodologies macro i recerques micro en l'àmbit de l'ús del català, en aquest cas, o de les normes d'ús que hi pot haver als centres de secundària, on en teoria la llengua vehicular ha de ser el català, però hi ha unes dades del 2005, hi ha unes dades del 2005 de la inspecció educativa que estan recollides en un llibre que tu ets el coordinador del 2009 i ara no recordo el títol sobre el fet que un 40% del professorat de secundària declare a Catalunya que fa les classes en castellà i llavors hi declare. Jo m'he trobat en centres al Garraf on d'un equip docent de 10 professors n'érem un que utilitzava el català i és fàcil, allí no feia francès, és fàcil deduir qui era així. I a primer cicle, vull dir que no estem parlant de batxillerat, ni no, primer cicle, primer i segon d'ESO. Llavors, necessitem aquestes dades macrosociològiques per veure aquests processos macrosociolingüístics de substitució de normalització lingüística, ja que ens permet estudiar la matriu de factors extralingüístics que incideixen en l'ús de les llengües, com ara els factors sociodemogràfics, socioeconòmics, culturals, els quals permeten caracteritzar aquests processos sociolingüístics. Aquests estudis macros ens permetran comprovar o validar o no les hipòtesis establertes en el procés d'investigació de les ideologies lingüístiques i, en concret, amb aquesta norma d'ús de no utilitzar el català a l'aula. Jo sempre he sentit la norma d'ús en sentit positiu. Bé, també hi ha la norma d'ús de convergència lingüística, que en certa manera es nega la pròpia varietat lingüística, no? Però és que aquesta norma d'ús és no vull utilitzar el català, ni a l'aula, on en teoria és la llengua vehicular i els llibres i el professorat, tothom ho tinc en català. D'altra banda, un dels objectius quant a aquesta investigació és donar compte de les possibles estratègies que puguin capgirar el comportament lingüístic guiat per les normes d'ús lingüístic establertes, per tal d'introduir canvis en la realitat sociolingüística. Així, doncs, es fa necessària la utilització de tècniques de recollida de dades qualitatives, com ara l'entrevista, on la interacció cara a cara amb l'individu permet una aproximació molt més aprofundida sobre l'objecte d'estudi, així com la generació de nous conceptes o nous camins teòrics a partir de la comprensió i interpretació de resultats obtinguts. Si l'enquesta ens ha de servir per descriure la situació sociolingüística a grosso modo o el context sociolingüístic on imperen aquestes normes d'ús lingüístic, l'entrevista ens ajudarà a espigolar a més profunditat sobre el comportament lingüístic dels individus i, en concret, sobre els aspectes que puguin capgirar aquesta situació. Amb aquest objectiu utilitzarem l'entrevista, una tècnica que és preferible a la dels grups de discussió, per exemple, per la intimitat i també per la comoditat que ofereix enfront dels grups de discussió. Els aspectes relacionats amb la llengua i o l'ús de la llengua tenen uns components molt alts de subjectivitat, molt rics d'experiències personals, negatives o positives, i de vincles emocionals, que fan preferible l'anàlisi dels discursos de manera individual i particular.
Finalment, l'entrevista amb aquests adolescents ens ha de servir per poder generar noves hipòtesis sobre la qüestió i plantejar possibles orientacions i accions en matèria de política lingüística en aquest àmbit, si s'escau. Llavors, preguntes que ens hem fet davant d'una percepció que hem tingut, que hem contrastat en aquest cas amb el professor de català, d'alumnes de quart d'ESO, també amb la tutora i fins i tot el director del centre es va venir a veure si aquells alumnes responien al perfil que en certa manera buscava. Preguntes. Per què aquests alumnes no utilitzen el català a l'aula? Ho dèiem abans. Que no en saben? Sí que en saben. Sí que en saben. Les notes no són fantàstiques ni meravelloses, però tampoc no són fantàstiques ni meravelloses ni en castellà, ni en anglès, ni en ciències, ni en matemàtiques, vull dir que en general és aquest el perfil. Si tenen competència oral i escrita en català, per què no utilitzen el català a l'aula? Per què no l'utilitzen? Què és el que passa? I si tenen competència oral i escrita, per què no el volen utilitzar? És diferent de no utilitzar-lo a no voler-lo utilitzar, perquè hi ha gent que ho declara, almenys hi ha aquestes declaracions. Llavors, si atenem a les dades macrosociolingüístiques, per intentar respondre a aquestes tres preguntes, atenent a les dades que disposem macrosociolingüístiques, l'abril de l'any 2009 el Consell Social de la Llengua Catalana va presentar la ponència Recomanacions al Govern de la Generalitat pel que fa a polítiques de foment del català entre la joventut. Aquesta ponència tenia com a objectiu donar resposta a les diferents recerques, estudis quantitatius, sobretot que s'havien dut a terme des de diferents ens de l'administració, la Secretaria de Joventut, Direcció General de Política Lingüística, Ensenyament, i d'aquests estudis es desprenien algunes de les problemàtiques identificades amb l'ús del català entre els joves. D'aquesta ponència he extret les conclusions. Els joves són el grup de població 15-29 anys que presenta els índexs d'usos lingüístics més baixos, tot i representar la franja d'edat més competent en les diferents habilitats lingüístiques. És a dir, sí que en saben, però no l'utilitzen. En l'àmbit metropolità, on viu el 75% de la població, estem parlant d'un centre al Baix Llobregat, més d'un terç de la població jove declara que no l'utilitza mai. També es pot comprovar a partir de les dades macrosociolingüístiques que això passa. Llavors, la norma d'ús lingüístic de convergència amb el castellà o com a llengua inicial per part dels individus catalanoparlants està generalitzada entre tots els segments de la població. Si a mi ja em parles directament en castellà, perquè jo he de canviar de llengua, perdó, almenys entre els companys, i a classe, una de les hipòtesis seria que el professor també li conteste, sigui en català o en castellà, però també li conteste. Llavors, de les dades de les enquestes, de les entrevistes, ja passant a això grosso modo, pel que fa a les dades macrosociolingüístiques. De les dades de les entrevistes, hem entrevistat a 6 alumnes amb perfils, amb aquest perfil, aquest mateix perfil, però evidentment cada persona és un món. Llavors, hi ha una alumna que ella declara que se sent catalana, però que no parla el català. Bé, és una tendència que ja hem vist en altres estudis, en un darrer estudi sobre ideologies lingüístiques que, no sé, per exemple, hi ha Soler del 2012 amb el treball amb persones estonianes i catalanes, doncs aquí es veu que perquè no puc ser català sense parlar català, per exemple. Llavors, ella el que declara és: jo aquí no hablo nunca, ni en classe de català. Pregúntale al... ja ho sé, ja. Diu, no me sale, no me gusta, no me siento cómoda. I llavors, però si ahora me enseñaran en castellano, no me gustaría, ya me he acostumbrado al catalán.
Llavors, clar, hi ha la qüestió del sistema educatiu. De fet, els adolescents, aquí hi hauria aspectes de la psicologia social en relació amb el món de l'adolescència, però ells és el rebuig, no? Vull dir, els professors som adversaris a batre, els pares es converteixen en l'antimodel, l'escola, vull dir, es passen allí tot el dia tancats. Llavors, és, en certa manera, aquí ho identificaríem, ho podríem identificar com un signe de revolta, no? contra l'ordre establert. El que passa que en el cas del català es pot percebre en l'àmbit escolar, que és l'únic àmbit, principalment a l'escola, perquè als centres de secundària ja hem donat unes dades que, depèn del centre, per això la necessitat de micropolítiques. Però està vista com la llengua de poder. És l'ús institucional, és en l'àmbit formal, l'àmbit acadèmic, i això genera un rebuig també. Hi hauria aquesta doble, aquest doble vessant. No? Jo aquí no hablo nunca, ni en classe de català, clar, jo ja no li vaig preguntar, i si estiguessis a la classe de castellano, quan s'apliqui la llei Wert, i... D'acord. No sé si m'explico. Vull dir, això s'ha de treballar més. Però sí que hi ha aquesta idea de... però escolta, jo sóc catalana, però no parlo català. Jo no el parlo mai, ni a classe ni a la classe de català. No em surt, no m'agrada, no em sento còmoda, però és que si ara m'ensenyessin en castellà, doncs tampoc no m'agradaria. Vull dir, hi ha aquesta doble filiació. No? Llavors, hi ha un altre estudiant, em deia, ¿por qué te tienes que comunicar en catalán? Jo no sé pensar en català i estem en Espanya. Aquí també, no, hi ha unes ressonàncies cognitives, no, i emotives, no? Diu, "Per què te tienes que comunicar en català? Jo no sé pensar en català." I estem en Espanya, la part de la identitat, la identitat. Llavors, la mateixa estudiant doncs ens deia, "Hijo puta, perdó, duele más en castellano." No? Es fan aquestes associacions simbòliques que també es veuen en altres estudis, no? Que són estereotips, el tema d'associar la llengua amb qüestions polítiques, tema identitari des d'un punt de vista sociopolític, i després també la qüestió d'aquestes associacions simbòliques, tot això també els estudis de Bullard, per exemple, té un... Els estudis de Bullard, doncs això, vull dir, són ja estereotips en aquest sentit, o almenys des del meu punt de vista. Llavors, finalment, presento aquesta mostra. No? Per nosaltres, a nivell macro, les llengües s'aprenen utilitzant-les. I això doncs, és tant per al català, el castellà, el francès, l'anglès... Llavors, aquí hi ha una qüestió d'enfocaments pedagògics. Imagineu-vos ja els professors de català, els professors de llengua, tots els professors de llengua de l'exèrcit que hi ha per tot el país, doncs no disposem de base pedagògica, o si no, hem estat nosaltres els que ens hem motivat per trobar, però això no és la norma, com vostè ja deu saber. Les llengües s'aprenen utilitzant-les, però això també hauria de respondre a una micropolítica lingüística d'actuació. És a dir, a nivell macro hi ha un problema estructural, i ja no comentem la qüestió del fet que el català hauria de ser la llengua vehicular a tots els centres de secundària i en totes les aules, i no ho és. En aquest centre sí que he de dir que només és un centre petit, però només som 31 professors, doncs només hi ha una professora que sé del cert que fa les classes en castellà. Ja està. Però
No, això ja us he dit abans que a Sitges... Ai, perdó. Bueno, no passava. El Garraf no passava. Merci. Sí, em dic Josep Piqué. M'escric amb R, final, per evitar confusions. D'això, no sé, no m'ha quedat clar si havíeu considerat prou els elements exògens de l'escola, com són l'actitud de molts dels pares en l'àmbit que estàs parlant, Baix Llobregat, no? L'actitud de molts d'aquests pares que són o fills ja de la immigració o nets, però encara no han arribat a assumir el català com a cosa seva, la identitat, em refereixo. Per ells encara, i per tant, el que viuen, la ment que viuen a casa, la família, és el català sempre en tercera persona, lo catalán, los catalanes. No m'ha quedat massa clar que això, que des del meu punt de vista és fonamental en el problema d'aquests nanos, que arriben, tot i sent adolescents, on precisament el pare ha de ser l'enemic. Doncs no, en aquest cas no. Resulta que el pare i la família són l'aliat, enfront de l'escola, que és l'enemic. No m'ha quedat massa clar que donés la importància, que em fa l'efecte que té, aquest aspecte de tercera persona que viuen, pel que fa a lo català i los catalanes, a l'ambient familiar. A més, clar, s'ha de tenir present que tot l'ambient que viuen és de semigueto, les discoteques, els bars, etcètera, etcètera, etcètera. No m'ha quedat massa clar que tot aquest ambient exterior l'hagi valorat prou. No, a mi no m'ha quedat clar. No és l'objectiu de la recerca. És a dir, l'objectiu de la recerca és... Em sent? Hola? Perdó. No és l'objectiu de la recerca. L'objectiu de la recerca és... intentar esbrinar aquest imaginari lingüístic d'adolescents que tenen el castellà com a llengua familiar i és això l'únic, diguem-ne, que estaria en relació amb la família, no? Des d'una perspectiva objectiva. Sí que, per exemple, hi havia, però això és un altre procediment, no? Hi havia una estudiant, per exemple, que em deia: hombre, però esto que venga mi padre, que es andaluz, y el cap d'estudis, pues que el cap d'estudis que solo venga y solo le contestaba en catalán, y solo le contestaba en catalán. Dic, però el teu pare entén el català? Dice, sí, dice, però no lo habla. Dic, però si l'entén, ja és això, no? Vull dir que, a veure, en aquest sentit sí que hi podria haver segurament algun trasllat, però normalment és el rebuig en l'adolescència, són els antimodel. Tots hem sigut adolescents i en general. Però no és l'objectiu de... Seria un altre estudi. Perdó, recordo que hi ha els altres ponents. Vull dir que qualsevol pregunta pot ser qualsevol altre ponent. Bé, Xavier Brodons, del Consorci per la Normalització Lingüística. És una pregunta per la professora Bastida. De la mateixa manera que el sistema escolar català té com a objectiu que a l'acabar-lo els alumnes dominin tant el català com el castellà, volia preguntar si en el cas dels tres sistemes escolars d'Andorra també hi ha aquest objectiu, però no és, i també la pregunta és si és trilingüe, és a dir, si els alumnes en cada sistema a l'acabar han de ser perfectament competents en català, castellà i francès. Gràcies. Hola, pel que fa a l'escola andorrana, que és les dades que hem presentat avui, sí que existeix, ara no et podré dir literalment el que diu la normativa de l'escola andorrana, però evidentment la llengua que té més pes curricularment és el català, tot i que el francès i el castellà també són vehiculars, però com us he ensenyat a la taula, tot i que no ho he comentat, durant tota la secundària i també el batxillerat, en francès es fan les assignatures de plàstica i d'educació física, i en castellà es fa l'assignatura de ciències naturals. D'acord? Aquestes assignatures específiques. Aleshores, evidentment, la competència no s'exigeix la mateixa competència pel català que pel castellà o pel francès. S'exigeix una bona competència. De fet, a batxillerat es passa, si volen els alumnes de manera optativa, passen el DALF, que és el diploma aprofundit en langue francesa, que suposa un nivell alt de francès. Ara no sabria dir amb el nivell europeu, però
i de l'anglès em sembla que el que es diu que s'obté quan acabes el batxillerat és un A2. Vull dir que evidentment el pes és molt diferent. Sí, sí. No sé si he contestat el que... Vale. Miquel Escobet. Sí, em vull referir al que ha presentat en Cecili sobre els romanesos a Lleida, perquè ha presentat unes quantes associacions que, ja ho sé, però bueno, faré el comentari general, com si hi hagués relació causa-efecte, quan de vegades és una mica temerari arribar a aquesta conclusió, i potser no ho he dit tan clarament. Per exemple, em sembla que ha dit, com més identificació amb Romania, menys domini de la llengua del català, em sembla que ha dit. Com més identificació amb Catalunya i amb Espanya. Com més identificació... Sí, però ho associava també amb... Va, deixem-ho amb això. M'agradaria saber si els que s'identifiquen més amb Romania són els que acaben d'arribar, pobra gent, i no han tingut temps d'identificar-se amb una altra cosa, i que els que s'identifiquen menys potser fa molt temps que viuen aquí i no han estat mai a Romania. Són aquesta mena d'interrelació que es podia explicar d'una altra manera, i també perquè uns han anat en aquests programes i uns no han anat a aquests programes. És possible que hi hagi factors de la família, de la voluntat de tornar, de no arrelar-se, que han fet que aquell nen, involuntàriament, òbviament, hagi assistit a un programa o no. Només aquesta reflexió de dir, de vegades hi ha altres factors que poden explicar unes correlacions. Sí, si ningú diu res, jo que tenia un parell de coses per comentar. En aquesta mateixa línia, de fet, això depèn moltes vegades de com estigui plantejada la pregunta, perquè intuïtivament el fet que algú se senti més arrelat a un lloc concret pot tenir com a conseqüència que se senti menys arrelat a un lloc del qual prové. Per tant, aquí la identificació potser seria una altra. És a dir, si es va preguntar per país i fa 6 anys que vius a un país i ja fa 6 anys que no vius a l'altre país i te'n vas anar quan tenies 8 anys, té una certa lògica que siguin contraposats. Una altra cosa seria que es preguntés per tu, per la teva identitat com a persona, si et sents més identificat amb la cultura o amb el grup. Totalment d'acord amb el que comentaves. Jo tenia una pregunta per les nostres professores que s'han centrat en Andorra. Quan jo fa un cert temps que segueixo les dades d'Andorra i tendeixo a pensar que, pel que sé, que els portuguesos que trien l'escola francesa, en el fons, ho fan per un projecte migratori familiar i propi molt clar. És a dir, que crec que has fet el comentari i no sabem per què. I el que m'ha sobtat és el comentari, perquè jo tendiria a pensar que són clarament aquells que, una, són d'Andorra, d'entrada creuen que hi són de pas, dos, que són migrants gairebé professionals, en el sentit que tinc el portuguès, sé el castellà i m'obro les portes de França, que és un país de destinació molt habitual de portuguesos. Llavors, que no s'interessin per arrelar-se localment, trobo que quadra perfectament amb aquest projecte migratori. No sé si estaries d'acord o estaríeu d'acord. Sí. Evidentment és una cosa que ha passat molt ràpid i és una de les possibilitats. No sé si tots tenen aquest programa tan definit com dius tu. És probable que... Digues. Amb els grups de discussió el que sí que vam veure és que igual no tenen tots aquest plantejament, però el que et deien era, a veure, jo a Andorra amb el castellà puc viure. És més, puc viure amb el portuguès. Depèn d'on em moc. Amb el castellà també, llavors, jo aprendré el català i això, però de cara a projectes futurs, de què em serveix a mi el català aquí? Prou. En canvi, l'espanyol m'obre moltes més portes. I el francès, a nivell educatiu, penso a Andorra, el català té molt prestigi, però el sistema educatiu francès continua tenint, sent un ideal
de cultura alta. Jo penso que és això. Ara, això no treu que després tu parlis amb portuguesos i és impressionant, se sentin, et diguin que se senten portuguesos, espanyols, no andorrans. I, per exemple, o també et pots trobar gent que et diu jo em sento portuguesa, perquè sóc portuguès, espanyol, perquè és la llengua que utilitzo, i català, perquè l'estic aprenent. O sigui, això a Andorra és espectacular. Hi ha unes barreges impressionants. Però penso que és una qüestió de... que el que tu dius, se barregen moltes coses, entre prestigi, entre de dir, bueno, pensar una mica... Però també ho fan, els que no són portuguesos, quan diuen, és que de què em servirà a mi el jo aquí no puc estudiar una carrera, en puc estudiar poques, de què em servirà a mi el català si jo sóc d'origen francès o sóc d'origen argentí i me'n vull anar a estudiar a França perquè hi ha la carrera que jo vull. Llavors tirem cap al francès, també és molt aquesta idea. De tota manera, perquè el català el fan també una mica i diuen, pues no cal que el faci més. Però de tota manera, crec, per les últimes dades, jo crec que les dades d'escolaritat per origen, jo crec que això està canviant una mica. Jo crec que cada vegada l'andorrana està adquirint més prestigi. Clar, tampoc i... podem saber-ho perquè no ens ho deixen... Sí, bé. Bueno. No t'ho I aquesta... De fet, ara ja era la que tenia un percentatge d'alumnes més gran. Més alt, sí. En general, sí. Sí, sí. En general, sí. La qualitat és aquí les dificultats que tenim moltes vegades. Però, perdó, els portuguesos no van majoritàriament a l'escola espanyola? No, no, no. Però havien anat... No, anat a l'institut sí que no es defineixen mai com a francès. Poques vegades vaig trobar jo alumnes que s'identifiquessin com a francesos i molts que s'identifiquessin com a espanyols dels portuguesos, perquè o parlen en portuguès, perquè el seu pare treballa a l'obra, perquè la seva mare té un bar, o parlen en espanyol i molts se senten portuguesos i espanyols, res de catalans i andorrans. O andorrans d'una altra classe, com diuen ells. Definit el francès. La persona francesa està molt ben definida i a més aquesta sí, té un nivell econòmic i cultural més alt, que és una mica el que deies tu, que veuen el francès com a cultura, però no només per la cultura, sinó pels habitants francesos que hi ha allà, que tenen un nivell cultural de fet més alt, més que els catalanoparlants o igual, vaja, sí. L'Ernest Carol. Sí, jo volia justament comentar el paper dels portuguesos perquè és fonamental, perquè clar, o sigui, els orígens espanyol-català doncs estan molt clar el que fan, o més o menys, però clar, el que és transcendental és el que faran els portuguesos. Clar, jo vaig fer l'estudi el 2002, em sembla, i això suposo que ha canviat molt. I també, o sigui, m'interessaria que et donéssiu les dades que tingueu, que sapigueu això, bàsicament on van i bàsicament quines llengües utilitzen, si les aprenen o les aprenen, o tot el que sapigueu. Dades d'on se'n van, si emigren cap a un altre lloc, això és difícil de saber, per el que comentàvem abans xerrant a dinant, pel tema del cens i això, perquè no se sap segur la gent que marxa, se sap la gent que entra però no la gent que marxa. I Andorra en els últims 2-3 anys ha sigut espectacular, vas pel carrer i dius no hi havia 3 bars aquí, no n'hi ha cap. Però en quant a l'estudi últim que jo he fet, no el qualitatiu sinó el quantitatiu, sí tinc dades molt concretes del sistema educatiu per alumne, ho tinc tots els creuaments possibles i per haver. Era l'única feina que tenia, em vaig dedicar a fer tots els creuaments possibles. Jo li puc passar això. Jo el que també volia comentar, perquè hi ha gent que no sap molt bé on trobar aquests estudis, el primer que ell ha dit de Joves i Llengües sí que està publicat, si algú necessita algun exemplar jo el puc fer arribar, mentre que l'altre és un treball d'unes 800 pàgines, en què pràcticament no hi ha teoria perquè ja està fet en el primer. El que està publicat, o sigui, o és d'accés a tothom, és un resum en què aquí no he pogut entrar en molt detall en algunes coses. Ara, se m'ha donat permís, entre cometes, per les persones interessades en aspectes concrets, jo puc facilitar aquestes dades. I jo espero que d'aquí mig anyet ja no em donin cap mena d'inconvenient de deixar anar totes les dades. Són qüestions que costen d'entendre a vegades si no estàs vinculat a Andorra, però quan estàs vinculat a Andorra no tens cap obligació de fer això. Però
entres en la dinàmica de, bueno, pues ho accepto i ja, ja ho farem, o és això, jo tinc permís per passar. Per tant, si algú vol aquest, a part del resum, algú més concret perquè li interessa, igual que li ha passat a algun professor de Sevilla perquè volia fer no sé què, pues jo puc passar això, dades molt, molt concretetes, o sigui que si vol, els creuaments els tinc fets i tinc la base de dades per fer-ne més, vull dir, cap problema. Andro Padilla. Fa dos anys eren correctes, però vosaltres teniu una hipòtesi sobre qui són els que han marxat? Sí. Ja, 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 hipòtesi. No, no, ja ho sé que no tenim dades. Però sobretot que eren portuguesos? Sí, portuguesos. Perquè molts sud-americans, els que entraven a Andorra d'origen sud-americà, no treballen a la construcció. Molts treballaven a pistes d'esquí. Aquests s'han trobat també sense feina, depèn de l'any, de la neu i tot això, el crisi, però sector construcció. I sector construcció, el de baix de tot, és portuguès. Una mica més amunt, o sigui, els caps dels ja és espanyols, d'origen no català. Per tant, jo crec que... Però no tinc dades. No, no tenim les dades, però llavors... Sí, la Montserrat Planelles, doncs llavors hi hauria un tant per cent més reduït de portuguesos del que hi havia. La hipòtesi sí. Seria aquesta, no? Sí. Una mica menys, vaja. O, sí, sí. Perquè era un 15%, doncs bueno, ara pot tenim ser... Tenim ganes de comprovar-ho. Sí, clar, sí. Bueno, i això pot afectar, sí. Pot afectar els percentatges d'ús lingüístic. I la relació i entre, sobretot el que jo estic molt... que m'agrada molt el tema, la relació entre... com es relacionen i quina percepció i prestigi social atorguen els joves respecte als altres grups que estan en relació. Clar, si disminueix el nombre de portuguesos, es poden, pots pensar que poden passar dues coses, més rebuig als pocs que queden, o no, o al revés. Ara no n'hi ha tants. Sí, això potser serà més a llarg termini. Sí, no? Anem cap a un altre, perquè els portuguesos són els socialment... L'estudi que vam fer l'any 2004, vam fer l'anàlisi dels fluxos entre els diferents grups lingüístics. Clar, el grup lingüístic que no tenia atracció era el portuguès. No té un prestigi social atorgat. Clar, els altres tots tenien un cert grau d'atracció, però el portuguès zero, clar. Això, jo, en els grups de discussió, clar, no ho pots extrapolar, però... Uf, jo no estava curada d'espans, no, ja, perquè ja sé on t'anava, però déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do el que es va arribar a dir amb comoditat, perquè a més que els grups de discussió eren entre joves de llengua catalana, joves castellanoparlants, portuguesos, per tant, les coses allà sortien maques. Però a l'hora de passar-ho a l'enquesta que us he presentat, la llengua amb menys prestigi social és el portuguès i amb una pitjor imatge és el portuguès, claríssimament. I els resultats de l'estudi que estan fent ells, com que es centren en l'escola andorrana, que té no. Un perfil determinat, sí, l'escola andorrana, evidentment. No, sí, sí. Això no es veu tant. Vull veure jo quan es passi a tot arreu. No, però pel creuament de dades també es veu. I una cosa interessant que es veu en l'estudi que estem fent nosaltres, que comparem les actituds lingüístiques dels pares dels informants amb les actituds lingüístiques dels informants, veiem que a més les actituds cap al portuguès, almenys de moment amb la població que hem agafat, o sigui, van sent més desfavorables. Les actituds dels pares envers el portuguès és molt més favorable que les actituds dels informants. Sí, sí. Ens queden dos minuts. Aquí havia demanat una paraula, no sé si... Com que ell és l'amo, pot parlar sempre que vulgui, però... Ràpid. No, bàsicament hi ha alguna coseta que ja l'ha comentada també el Joaquim, no? La temàtica andorrana certament és apassionant perquè s'ha convertit en un laboratori els darrers anys. Efectivament. Efectivament. Jo sobre aquesta qüestió hi ha dos vèrtexs, diguem-ne, d'anàlisi que m'agradaria destacar. Un, que hi ha un moment pels vols dels anys 90 quan s'adonen des del govern que realment havia fet
fallida, un model identitari on la llengua no tenia cap tipus de... bueno, cap tipus, o tenia, diguem-ne, una matriu valorativa deficitària, es posen les piles. I això s'ha notat molt, i ho veiem en totes les dades demolingüístiques importants, amb aquest decalatge tan favorable de llengua inicial a llengua d'identificació, amb en Joaquim, tot això s'ha vist bé. Per tant, juntament amb Catalunya, és un territori on veiem que la capacitat d'atracció de la llengua és important, i per descomptat hi té molt a veure l'acció política que s'ha fet. Això, sense cap mena de dubte, ha tingut un impacte important, que en el cas de l'escola, efectivament, també ho comentava el Xavier, l'escola tradicionalment equilibrada amb aquest terç que comentaves, no? A poc sembla que s'ha anat desequilibrant. Això sempre s'ha anat desequilibrant relativament, però ja tindríem l'escola andorrana al capdamunt d'aquest poc... Però sí, està a punt. Efectivament. Efectivament. Jo només volia lligar, diguem-ne, aquest element interpretatiu d'una acció política associada a un estat que se n'adona que, si vol mantenir una certa identitat vinculada a la llengua, ha de fer-hi alguna cosa, i això hem vist que ha anat tenint repercussions, veiem ara que hi ha un trasbals importantíssim, poblacional. Que ens interessarà molt de poder mesurar, però hem anat veient aquest espectacular descens de població que hi ha hagut, que si no ha acabat de ser molt clar si era tan real com l'actualització dels censos, etcètera, però el que és evident és que està marxant molta gent. I està marxant molta gent, hem corroborat una mica, que una part important de portuguesos. Això canviarà les relacions, sense cap mena de dubte, i les actituds, entenc. I crec que només pot canviar en un sentit favorable en relació amb la llengua catalana aquesta qüestió. Per tant, és un horitzó que fa falta que es confirme, que es treballa, que es consolide, però jo entenc que aquesta via andorrana és una via de normalitat en un marc multilingüe molt complex, però molt interessant. No us he parlat de resultats del meu estudi, però va agradar política lingüística. És a dir, sí que és veritat que el català moltes vegades no s'usa de forma exclusiva, sinó que és combinada amb castellà o amb francès, però en la part que us he explicat, que jo comparava dades del 2002 a ara, són positives. Menys a temes d'oci, perquè tot és anglès, etcètera, etcètera. Però, vull dir, els de política lingüística estaven satisfets perquè han dit, hombre, vale, ara, per fer alguna cosa, no? I les coses, moltes de les coses que diuen, ostres, aquí no hi podem fer res, bueno, és per tot el tema d'oci, juvenil i tal, que... Què? Quants videojocs hi ha en català? Hem saltat ja, hi havia una última paraula... Només un petit apunt a llarg termini, no sé si és un consol per la Marina i altra gent que s'ha trobat que no me gusta el català a l'institut, i és que és una edat en què hi ha una baixada forta d'actituds envers unes llengües i a favor d'unes altres, que normalment és un estadi en la seva vida, i després en la vida adulta es redreça una mica la feina que ha fet l'escola. I la meva dona, la que estava molt afònica ahir, continua tan afònica com ahir, avui, resulta que acaba de fer un sopar amb alumnes que han fet 50 anys i el més fatxa, el més d'allò, doncs escolta, parlant en català com qualsevol de nosaltres, aquella que no va dir mai ni una paraula en català, doncs parla català amb les filles, és a dir, hi ha unes transformacions que fins i tot s'opten molt positivament, diguéssim, i diuen, bueno, anem sembrant, potser no veurem la collita, però a lo millor hi serà al final, no? Purament informal i ràpid, és l'acte de l'acte, diguem-ho així, les paraules de cloenda. Deixeu-me fer pujar en aquest home. Molt ràpid, no us entretindrem gens.
Vull que sigui aquí. No sé si és la meva mà dreta o jo sóc la seva mà esquerra. No? Bé, en qualsevol cas, diguem-ne, aquest home de Penyarroja, de Tastavins, i aquest altre home de Rossell, que els uneix una varietat geogràfica nord-occidental de transició, són una mica diguem-ne, aquest comitè organitzador. Jo vull agrair-li, no cal dir a Nacho, la tasca importantíssima que fa d'una logística impecable, i per tant crec que en bona mesura l'èxit, si és que es pot dir així, d'aquestes jornades, depèn d'ell. Per tant, que quede clar la meva gratitud més absoluta. En relació a la jornada, a veure, una valoració apressada i vaja, no m'ho tingueu en compte, però jo només vull dir bàsicament que crec que durant aquests dies s'ha consolidat un format que es va iniciar fa 2 anys, quasi bé 3 anys, al gener de 2011 van fer les primeres jornades, amb aquella idea de posar damunt de la taula com un aparador el conjunt de coses que es podrien fer, que es fan, amb un sentit molt inclusiu, perquè això ho hem vist aquí, és tan inclusiu que molta gent ve i diu: home, jo no sóc sociolingüista, jo aquí sóc un alienígena, jo aquí... És a dir, efectivament els límits de la disciplina no estan gens clars, i tampoc, des del nostre punt de vista, tenim cap voluntat, no, de colonitzar d'altres àmbits del coneixement. Però el que sí que és evident és que aquesta relació entre llengua i societat té tants de vèrtexs que pot acollir moltíssimes mirades sobre aquesta llengua i aquesta societat. Tant, crec que està molt bé i compleix una mica els objectius. Poder presentar moltes coses amb aquestes característiques, moltes coses que fan conèixer a la resta de la gent les recerques que es fan en aquest àmbit interdisciplinari, però que a la millor van des d'un variacionisme molt lingüísticament orientat fins a actituds lingüístiques, etc. No? La gent fa un tast de coses que, vaja, d'alguna manera acaben donant-nos una imatge d'un àmbit del coneixement, no diré una sociolingüística, d'un àmbit del coneixement calidoscòpic, ric, jo diria molt ric, que ens ha de fer sentir orgullosos, diria jo. Jo estic certament molt content del conjunt de continguts que s'han difós, d'aquests tastets que tenen un desenvolupament a gust del consumidor, perquè trobareu una publicació en definitiva ja pràcticament, que l'enllestirem en no res i la tindreu a la xarxa, on tindreu tots els contactes i les referències en definitiva de tots aquests grups, per tal que pugueu interaccionar. Per tant, aquest element de lobby que ens agrada de fer, tenir un conjunt de gent, una massa crítica ben avinguda, ben relacionada, que es coneguen els uns als altres, és un objectiu que entenc jo que és que per ell mateix ja justifica aquestes jornades. Les primeres van ser l'inici, un cert experiment. Jo crec que aquestes segones són les de la continuïtat, i ara esperaríem de fer-ne això en aquest termini de 2 anys, de fer-ne unes altres que podien ser ja les de la consolidació. Per tant, jo voldria agrair-vos, no cal dir-ho, a tots els que heu participat a les jornades, la bondat, no, d'acceptar la invitació i de donar-vos a conèixer entre tota la massa de persones que està treballant. Fixeu-vos que hi ha hagut aquí des dels popes, avui hem tingut diguem-ne, investigadors molt consolidats, però hem tingut alhora tota una sèrie d'investigadors emergents, faig investigadors i investigadores emergents, que ens fa pensar, no, que la cosa té molt de futur i les idees són noves i per tant molt benvingudes. Res més, moltes gràcies per la vostra assistència.